camins que ara s'esvaeixen. Camins que hem de fer sols. Arribem a Forès, situat a la part nord de la Conca de Barberà, a uns 870 metres d'altitud. Situat al peu del turó, m'aturo al raval del Pla de la Bassa, un bonic senyal als peus del nucli situat al damunt del turó. Given its name by the buffalo. Filled me up and eased my pain. Washed my soul without the rain. Oh, Aberdeen, you've been calling me, calling me to make my way back. El nucli de Forès és principalment un municipi d'estiueig i segones residències. Té una privilegiada elevació que en fa un mirador natural de la Conca de Barberà i part de la Segarra. Clear my mind and float my soul to lay down all my sorrows. Fou vila reial fins que l'any 1390 va complir-se el testament de Pere el Gran i fou del monestir de Santes Creus fins a la supressió dels senyorius l'any 1835. Aprofitant el dia, fem un passeig per al seu nucli, molt ben cuidat i amb moltes vivendes restaurades. Tot caminant, arribem on se troba l'església dedicada a Sant Miquel. Pertany a l'època de la segona meitat del segle XII. A la mateixa plaça ens trobem un petit local on elaboren cervesa artesana i que molt amablement em deixen registrar imatges.
Continuem el nostre passeig per aquest tranquil i bonic poble. El dia està canviant i, segons m'han dit, és un poble on no sol ploure gaire, però avui em sembla que s'equivocaran. És pràcticament l'hora de dinar i ho farem al Mirador de Forès, un petit restaurant on l'amabilitat i simpatia van en concordància amb la qualitat, preu i servei per part dels seus propietaris. Gràcies per la vostra atenció. Ben dinat i ben tips, un curt passeig per anar donant per acabat el recorregut d'avui. I això ha estat tot. Fins la propera i bona sort!